Havíem anat massa lluny entre nosaltres i era perillós, així que vam descarregar tota aquella ràbia en els altres, en el món exterior que tant desconeixíem. Algun antílop, algun cadell de búfal, sempre hi havia algú més dèbil que nosaltres, disposat a rebre. Anàvem sempre junts. Ens donàvem seguretat. Sí, cada vegada provàvem amb exemplars més grans, més salvatges. La nit en la que va marxar el pare, me'l vaig trobar a ell i a la meva germana petita a la cuina. Era tard. Parlaven amb un to greu, parlava el pare, el fill de puta del pare. Entro a la cuina i el fill de la gran puta em diu que torni al llit. No, no torno al llit. Si ella no marxa a l'habitació ara mateix, jo tampoc.